Cabrera de Mar hi ha una muntanya que de temps ençà ha estat ocupada per diferents pobles. Els seus vestigis han quedat amagats sota la vegetació, però al cim es conserva majestuós un castell de l'època medieval. És el Castell de Borriac. Construït al segle XI, és un dels símbols més emblemàtics de la costa del Maresme. Al Castell de Borriac es recullen moltes llegendes de tresors amagats, cavallers, reis i bruixes. Seguiu-me. Bruixes, desperteu! Avui és dia de visita teatralitzada al castell! Què? Com? Quan? Ai, sí, clar, que com cada mes no ens deixen dormir tot el que volem. Però ens encanta que les famílies gaudeixin visitant el nostre castell. Ai, és veritat. I a mi el que més m'agrada és veure les parelles d'enamorats com es transporten al passat, com en el món dels contes. Sí, a l'època dels comtes i les comtesses, com la rebesàvia de la meva rebesàvia, que va ser la gran comtessa Ermessenda. A mi m'encanta veure els nens disfressats de cavallers medievals. Ei, però el que més ens agrada és fer-nos invisibles. Doncs a mi el que m'agrada és veure com fan fotos per tots els racons. Sí, el millor és quan veuen totes les vistes que tenim. I sobretot, és una bona manera de fer vida saludable en família. Bruixes, vaig a consultar l'agenda per veure la data de la visita programada pel mes vinent. Entro a gaudeixcabrera.cat i sí, apareixen totes les visites teatralitzades programades superràpid. I què diu? Mira, gaudeix de les visites teatralitzades en família, sols o acompanyats. Vine a descobrir les llegendes i la història del castell de Borriac d'una manera lúdica i divertida. I a només 25 minuts de Barcelona. Us hi esperem!